Nosaltres ens hem dedicat a les malalties minoritàries i dins de les malalties minoritàries hi ha dues síndromes, la Prader-Willi i Angelman, en què portem molts anys treballant, sobretot amb la síndrome de Prader-Willi, ha sigut un salt molt important, ja que han millorat molt des del punt de vista clínic. L'altra línia ha estat l'estudi dels adults amb discapacitat intel·lectual i trastorn psiquiàtric, on hem aconseguit demostrar que les variants, les alteracions genètiques, són responsables tant del trastorn psiquiàtric com de la discapacitat intel·lectual. A nivell d'estudis secundaris, a nivell universitari, estudiar molt per treure molt bones notes. Això número 1. I has de ser molt perseverant, que si les coses a vegades no funcionen, doncs perseverar i buscar camins alternatius per poder arribar a l'objectiu que un es planteja.